que em va fer el Paco va ser molt gros, però em va demanar perdó de totes les maneres possibles. El trobes a faltar, oi? Tant se'm nota. Doncs truca'l i digue-li. Menja l'orgull i demana-li perdó. Estic segura que demà mateix el tens aquí. El truco. Però... Els teus pares són un cas. Que ho pots ben dir. I a la Paco s'han anat sense dir res. Estan com una cabra. Però s'estimen amb bogeria. Sí, sí. Són d'aquestes parelles que no poden estar junts, però tampoc poden estar separats. Encara no entenc com no he acabat sonant jo. Escolta, per què no t'animes a sortir al calendari? Em sembla que una mica sonat sí que ho estàs, Però si sortirà tot el barri. El Fidel es posaria fet una fúria si surto. I ja es va emprenyar prou quan va saber que sortiria la Mercè. Em sembla que no està en situació d'exigir-te gaires coses, després de tot el que ha fet. No ho sé. Si a tu et ve de gust, ell que digui el que vulgui. No? Em fa vergonya. Vergonya. Tu no has de tenir vergonya de res. Seran fotos artístiques. T'asseguro que et trauré ben guapa. Bé, que ja ho ets, però jo només ho faré més evident. Guiaré la mirada de l'espectador perquè la imatge l'impacti. L'inútil del teu pare no m'agafa el telèfon. Segur que està amb el siset emborratxant-se, fumant Maria i fent vés a saber què. No t'embalis, dona, que potser no l'has sentit. I un bé negre. El Paco està fent l'animal amb tots els seus amiguets, que jo ja el conec. El Paco ha fet tota la vida el que li ha donat la gana. I jo aquí patint com una idiota. Encara us falta gent pel calendari? Sí. Ara mateix m'estava intentant convèncer perquè hi sortís i ja li he dit que no. Paco fent el pendó a Mallorca, Doncs mira, jo encara trobaré algun pretendent. Va, tens paper i boli? Mira, aquí, té. Apunta-m'hi. I tu també t'hi hauries d'apuntar. I si el Fidel li fot, millor per tu. Molt bé, Sara. Posa-la abans que m'empenedeixi. Una de les millors fotos que t'hagin fet mai.